Bé, comença la nit de les pubilles, nit màgica, on els presentarem oficialment els i les representants de les nostres festes. Agrair a totes les persones i entitats que han col·laborat en esta festa, així com a Fontallum i a Bar Musical Soterrani per la seva col·laboració en la decoració de tot aquest acte. I bé, primer que tot, anem a nomenar les damiseles i pubilla de l'Associació de Dones de Camarles 2018. Damisela 2018, Elisa Pujol Escrivà. Entra acompanyada de Gerard Muñoz. Damisela 2018, Maria Elena Pons Bertomeu. Entra acompanyada del seu marit, Joan Curto. Li farà entrega del ram l'argidora Lluïsa Esmel. Pubilla 2018, Mercedín Pasqua Torres. Entra acompanyada del seu fill, Jofre Mulet. Del seu net, perdó, m'he equivocat. És tan gran i tan bon mosso. Seguidament realitzarem la presentació de les pubilles de l'Associació de Jubilats i Pensionistes 2018. Lourdes Cugat Martí. Entra acompanyada de Ramon Tomàs. Maria Teresa Calduc Monteverde. Entra acompanyada del seu marit Ramon Curto. Matilde Caucín Carreño. Entra acompanyada de Stanislau Martínez. Regidor i marit. Li farà entrega del ram i ho farem tot de casa el regidor Stanislau Martínez. Hereu de l'Associació de Veïns Sant Joan Baptista, Eduard Roca Cardona. Entra acompanyat de Keira Ferrando. Pubilla de l'Associació de Veïns Sant Joan Baptista, Estel Saragossa Navarro. Entra acompanyada de Rafael Saragossa, com no. Hereu Penya Barcelonista dels Lligallos, Joan Moreso Taubert. Entra acompanyat de Aide Royo. Hereu de l'AMPA de Col·legis dels Lligallos, Edgar Gargallo Martínez. Entra acompanyat de Marta Martínez. Pubilleta de la penya taurina Mai Acabem, Iona Roig Abril. Entra acompanyada de Eiren Bernis. Li farà entrega del ram el regidor Elies Bonet. Hereu infantil Festes Majors de Lligallos,
2018, Joan Espuny Bertomeu. Entra acompanyat de Clàudia Reverter. Reina infantil Festes Majors dels Lligallos 2018, Mariona Arasa Viuder. Entra acompanyada de Ricard Arasa. Reina de Festes Majors dels Lligallos 2018, Júlia Terrón Pujol. Entra acompanyada de Mario Borràs. Passem a presentar les pubilles de Festes Majors de Camarles 2018. Pubilleta 2018, Iona Bernat Pujol. Entra acompanyada de Lluc Benito. Pubilleta 2018, Jana Martí Balaguer. Entra acompanyada de Àlex Bonet. Pubilleta 2018, Paula Aliau Martí. Entra acompanyada d'Isaac Bertomeu. Pubilleta 2018, Mar Monteverde Franc. Entra acompanyada de Pol Monteverde. Pubilleta 2018, Maria Queralt Fortuño. Entra acompanyada de Marc Queralt. Pubilleta 2018, Eva Narmantas Fernández. Entra acompanyada de Adrià Fernández. Pubilleta 2018, Berta Ferrer Esmel. Entra acompanyada de Adrià Ferrer. Li farà l'entrega del ram la regidora Bàrbara Curto. Hereu infantil 2018, Adrià Ferrer Canela. Ha entrat i entra acompanyat de Berta Ferrer. Reina infantil major, Festes Majors de Camarles 2018. Sílvia Ferrer Barberà. Entra acompanyada de Santi Ferrer. I la reina de Festes Majors de Camarles 2018, Tamara Pujol Cid. Entra acompanyada de Joan Salvador. Amics i amigues, molt bona nit. Ja tornem a estar a festa. Deies que l'altre dia, quan vam acabar les del 2017, i ara ja engeguem les del 2018. Les llums estan enceses. Els músics afinant l'instrument. Els braus preparats. Les pubilles i hereus engalanats. És el moment en què el calendari esclata d'alegria. Trenquem en el dia a dia. Els carrers, la gent, tot el poble té un color i un olor especial. Olor especial, sí.
olor de pastissets, de pólvora, de les tardes de bou, de berenars als tablados, les boles, les nits de ball, lo pregó, l'ofrena, la professó i la missa del Sant Patró. Una part important d'una comunitat com és Camarles és la nostra capacitat de compartir, de celebrar, d'ajuntar-nos, de retrobar-nos per disfrutar de moments tan importants com són les nostres festes. Un esdeveniment és social, festiu i cultural que ens permet sentir-nos identificats amb els valors que millor ens representen. La Festa Major és una de les cites més esperades del nostre calendari. Una ocasió especial que conté i expressa els valors de la nostra identitat i de la nostra manera de ser. Parlar de Festa Major és parlar de cultura. Parlo de la nostra cultura de bous, d'aquella que ens volen prohibir, dels correfocs, del ball, de les menjades populars, del tradicional repartiment de coques, com no també del dia d'homenatge a la bellesa. Camarles és un gran poble menut que ens ofereix la possibilitat de fer vida al carrer i és aquesta oportunitat la que hem d'aprofitar. I és per aquest motiu que la majoria d'actes que celebrem durant la nostra Festa Major la fem justament al carrer. Com he dit abans, som un poble de tradicions i mantenim les nostres tradicions, però també tenim novetats. El Gran Prix es farà enguany per primera vegada, el tobogan aquàtic o el correbous en inxables per als més minuts. Però tot això, com ha dit abans el regidor de festes, no seria possible sense totes aquelles persones que hi han dedicat hores i hores del seu temps. I com sempre dic, el temps és aquell bé més preuat que tenim tots. Moltes gràcies a tots els que heu participat en la seva organització. Comissió de festes, comissió de bous, brigada i resta de personal també de l'Ajuntament, que ells se preocupen per a que totes les tasques administratives, per a que tots els permisos, per a que tot ho tinguéssim a punt, la policia local, tenim també el personal de protecció civil i com no també tots aquells sponsors que patrocineu els concursos que fem i també ens ajudeu a emplenar en la vostra organització algunes hores, algunes franges que ens queden lliures en aquests dies de festa. Bé, la nostra Festa Major, com he dit abans, no seria possible sense tots vosaltres. I per això, si ens permeteu, com ha fet també el regidor de festes, demanaria un fort aplaudiment per a tots ells. Arriba el moment de passar una part molt important d'esta nit i és la presentació dels nostres pregoners. Enguany l'Ajuntament vol que el pregó de la Festa Major esdevingui un reconeixement a una tasca solidària, a una causa social que fan les entitats del nostre poble. Enguany hem triat una entitat que du a terme un treball amb un equip humà de voluntaris i voluntàries que han viscut una dura experiència. L'experiència de tenir que fer front a una malaltia poc coneguda. L'experiència de tindre que viure-ho a casa. I per tot això s'han abocat a la tasca de transmetre optimisme i esperança als afectats i familiars que pateixen aquesta malaltia. Coneixent la feina que ells realitzen i entenent el sentit i la importància de lo que fan, és per això que des de l'Ajuntament volíem manifestar la nostra real admiració i respecte per la gran feina que esteu fent. Carlos Ferrer, vicepresident de la Fundació. Xavi Ferrer, secretari. Adalbert Beltrán, tresorer.
Clara Esmel, assessora en temes jurídics. I Marina Roe, responsable en comunicació. Fa cosa de 2 mesos, l'Ajuntament de Camarles ens va convocar a tots els membres de la Fundació a una reunió que desconeixíem realment el motiu. Doncs bé, el motiu era fer-nos una proposta. Fer-nos pregoners de la Festa Major de Camarles en reconeixement de la feina feta. Tots ens vam quedar amb un somriure a la cara així tímid, perplèxics davant la notícia. Van començar a sonar mots entre nosaltres com uf, Déu-n'hi-do. Nosaltres, per què? Hi havia molta gent que podia haver, li havien pogut donar aquest honor. Suposo que vam reaccionar així perquè si 2 anys i mig enrere ens haguessin dit que avui estaria aquí davant fent el pregó de festes, no m'ho hagués cregut. Mai ens haguéssim plantejat que poguéssim tenir cap mena de reconeixement pel que estàvem fent. Fins a dia d'avui, anar aconseguint la nostra fita, tenir el reconeixement de tota la gent i veure com a poc anàvem aconseguint el nostre principal objectiu ha estat la nostra gratificació personal i per seguir endavant. Però no us negaré que des d'un primer moment em va fer moltíssima il·lusió. Una barreja de sentiments, d'emoció, de gratitud, ja que una vegada més el poble de Camarles ens aconseguia que allò que per nosaltres havia estat el pitjor de la nostra vida li poguéssim seguir donant la volta, atorgant-nos aquest reconeixement pel que s'ha convertit ja amb la nostra tasca. Ahir mateix vam tenir claríssim cap on orientaríem el nostre pregó. Una oportunitat única per donar-vos les gràcies. Donar les gràcies a tota la gent del poble de Camarles. Fent-vos conscients del que ha significat per nosaltres tenir-vos al costat i del que heu aconseguit. No us puc parlar com a presidenta d'una fundació sense que es barregin emocions. Ho he intentat, però la implicació personal és molt gran i les vivències viscudes al vostre costat han sigut moltes i més impossible. Una vegada confirmat el diagnòstic i després d'haver passat 6 mesos d'immersió total en una tristesa profunda, de sobte vaig tenir claríssim que havíem de fer alguna cosa si realment el volíem ajudar. Així tal qual li vaig dir a Carlos un dia qualsevol quan va entrar per la porta després d'arribar a treballar. Hem de crear una organització, li vaig dir. Es va quedar en xoc perquè no sabia de què li parlava ni d'on sortia tota aquella energia repentina després de 6 mesos. Perdó. A l'explicar-li, va veure tan clar com jo que allò seria a partir de llavors el nostre principal objectiu i pel que ens aixecaríem cada dia al matí. I em va dir, fem-ho. Tota la família ens vam embarcar en una aventura que no sabíem ben bé quin rumb portaria. Tots hi jugàvem un paper. Alguns des de la sombra, com Pau, els meus sogres, els meus pares, la meva germana, Ramon, Cristina, i altres, com els que ja coneixeu, són membres oficials del patronat de la Fundació. Javi, Clara, Marina i Adalbert, un bon amic que no va tenir un moment en formar-ne part. Constituir-la no va ser fàcil, però per sort cadascú de nosaltres podíem aportar uns coneixements en algun àmbit, indispensables perquè tot plegat almenys pogués arrencar. Necessitàvem crear una entitat que requerís grans controls a tots els nivells si volíem créixer i sortir fora de Catalunya i tenir les portes obertes a nivell internacional. Constituir la Fundació tenia una gran complexitat i la veritat no va ser gens fàcil. Sempre els he tingut a prop i sempre estan aquí quan necessito. He après a estimar 2 pobles. Aquí he conegut amics de veritat i persones excepcionals. Al poc temps, Carlos i jo, la vida ens va mostrar la seva cara més dura. Però vosaltres sempre heu estat aquí per ajudar-nos. Sempre ens heu fet el camí fàcil. Des del minut zero sempre ens heu donat suport. Diàriament ens mostreu la vostra empatia,
des de l'Ajuntament, des de l'escola, pel carrer. Sempre hi ha una mare que em recorda. Noèlia, pensa que demà... Els que passeu i entreu per la nostra petita oficina, a deixar taps i sempre teniu un somriure. Aquella gent que hi passa i em toca el vidre al costat de la meva taula per dir-me un simple adéu. Aquells que simplement entreu per dir-me hola, què feu, com esteu? Són petites coses, petits moments, que ens fan el dia a dia més fàcil. Vosaltres ens heu ajudat a aprendre a viure amb tot plegat d'una manera diferent i així poder tornar a gaudir dels moments bons que ens dona la vida. Com és la nostra festa major? Unes festes que fins i tot els que la vida ens posa en situacions o èpoques difícils aconsegueix arrencar-nos un somriure. Un moment per fer un parèntesi, un moment per agafar aire i gaudir d'aquest ambient festiu, alegre i positiu. Dies per retrobar-nos, dies on construïm petites històries de petits moments. Parlar amb els nostres amics, familiars i coneguts, ja sigui els bous, el ball, el dia de la dona, els sopars, dies que de ben segur crearan situacions que ens faran riure com feia temps. Vivim i gaudim ara del que tenim. Tot això, i des del cor, és el que puc dir del poble de Camarles. Una vegada més, moltíssimes gràcies. Camarlencs i camarlenques, en nom de tots els membres de la Fundació, us desitgem que tingueu molt bona festa major. Visca Camarles i la seva gent, i visca Sant Jaume. L'excel·lentíssim Ajuntament de Camarles, a la senyora Noelia Canela Vives, presidenta de la Fundació Noelia, pregonera de la Festa Major Camarles 2018. Camarles a 21 de juliol de 2018. Moltes gràcies i la veritat, continueu així. Gràcies. Mi marido ya.